Estem en el Parc Natural de la Serra de Mariola, un espai protegit des de 2002. Concretament ens trobem en el terme municipal d'Agres, en el cor de la comarca del Comtat. La ruta que faré va des del santuari, passant per les caves, fins a l'accés al Montcabrer. El llibre que he triat es titula Poder i Santedat, els àngels de Sodoma. És un llibre de Manolo Molins, editat per 3 i 4, que en 2017 va rebre el Premi Pere Capellà de Teatre. Una cava és un pou escarabat a terra amb uns murs de contenció, amb unes finestretes per on es tirava la neu en hivern. Tenien uns sostres i aquests sostres a vegades eren espectaculars, com és el cas d'aquest exemple de la cava gran d'Agres. La meva professió és escriure cançons, enregistrar-les en discos, aquests que encara són romàntics, que encara es poden tocar, que són tangibles, i després totes aquestes cançons les interpretem en directe en escenaris, en teatres, cases de cultura. Doncs si agrada presentar-me a alguna persona que no em coneix, crec que el més fàcil seria que escoltaren les cançons que compose, perquè d'alguna manera són autobiogràfiques i crec que parlen molt de mi. Per a mi la lectura és un vehicle que transporta a llocs molt llunyans, que t'eleva i des del cim t'ajuda a guanyar perspectiva, a veure les coses d'una altra forma, a prendre consciència crítica amb el món que t'envolta, i la veritat és que és una cosa que et fa créixer personalment. Vaig decidir de pujar aquest llibre al cim perquè recentment es va convertir en una obra de teatre i des de diversos sectors recalcitrants es va tractar de censurar i aleshores pujar-lo al cim és com donar-li aquesta expressió de llibertat. Poder i Santedat parla sobre les intrigues del Vaticà, parla de l'homofòbia en el si de l'Església, parla de la pederàstia, parla de la corrupció econòmica i d'alguna manera de moltes persones que busquen en l'espiritualitat i en la fe respostes.